Poques cançons són tan típiques de la costa catalana i també en concret de l'Hospitalet com les havaneres. Així, un cop més, el grup local Entre Ones va oferir un concert a l'Auditori Infant Pere del poble. Va ser el diumenge 5 de maig a les 6 de la tarda. Durant més d'una hora i mitja, diversos veïns del municipi i voltants van gaudir d'havaneres que potser mai havien sentit i també de les més típiques, com ara El meu avi. Tot de la mà dels mateixos membres d'Entre Ones i uns convidats també provinents de la costa tarragonina, el grup Port Salou. L'acte va acabar amb una actuació conjunta entre els dos grups, un concert que va comptar amb el suport de l'Ajuntament i la col·laboració del Casal d'Avis de l'Hospitalet de l'Infant.